Al sol, al Se sol. va, se va. Y las sombras, y las Apareixen, sombras, y las apareixen. sombras. És pel És taronja, pel de la taronja, pel ciutat. taronja. Que la vista, que la vista se t'entela, se t'entela. Però no miris, però no miris. Més enllà, no miris, més enllà, més enllà. Que les mosques, que les mosques, que les mosques no desapareixen, no desapareixen. És pel gris, és pel gris, és pel gris de la mentalitat, de la mentalitat, de la mentalitat, de la mentalitat. Que es mantenen, que es mantenen sobre la merda, sobre la merda. Sobre la merda.